Hola, bones. Vinga, avui farem un timbal de bacallà amb anxovetes, amb una miqueta d'escarola, que això és perfecte per aquest temps. Començarem amb la tomaca de l'hort, tomaca bona, la millor que trobeu, Pels ingredients sempre millor, tot el millor que trobeu. La farem ben fineta i farem una base de tomaca. L'anirem posant al fons del plat. Ara hi posarem el motllo, l'apretarem. El bacallà remenarem amb un romesco que hem fet sense picada. És el romesco que feien abans la gent del poble. Oli, all, penyores, perli vermell, una miqueta de vinagre, com se diu, una guindilla, o un bitxo, abans hi posàvem bitxo, evidentment. Posem damunt de la tomaca. El bacallà dessalat, se posa a la nit abans amb aigua i l'endemà l'únic que hem de fer és 2 vegades 2 canvis d'aigua i ja estigui perfecte. Ara hi posaríem l'enciam al damunt. Amanirem una miqueta amb l'oli. Posarem unes anxovetes sense res d'espina, que són molt bones aquestes. Farem la ració, faríem 3. Unes olives negres de l'Aragó, i que siguem en terra d'oliva de Barberina, en aquest cas hi va oliva de l'Aragó. Una miqueta de sal negra. Podríem posar una miqueta d'oli a la tomaca, però ho hem d'amanir. Aquest plat ja no s'ha d'amanir, aquest plat ja és tota la romescada, això és com la romescada típica. Trauríem el motllo. I posaríem una miqueta de cebollí del nostre hort. Hortolà és mon germà. I aquí tindríem un timbal de bacallà amb tomaca de l'hort. Espero que us hagi agradat. Gràcies.